Això són cromatografies. Les cromatografies són un mètode senzill que es pot fer de manera pràcticament casolana per avaluar i conèixer l'estat del teu sòl a nivell d'integració dels diferents elements, la part orgànica, la part mineral, la part microbiològica. I aquí us ensenyaré un parell de cromatografies perquè veiem la diferència entre un sòl que està força maco, força actiu, força integrat entre els diferents elements i un que està pràcticament mort. Veiem que la part central sempre ens parla de la part de l'oxigenació del sòl, és a dir, tenim el sòl esponjós i tenim microbiologia que per tant està treballant, la part segona que és la part de la part mineral, la part orgànica i aquestes dents externes que són l'activitat enzimàtica de la microbiologia que està formant humus. En l'altra cromatografia, aquesta que tenim aquí, veiem que com moltes anelles concèntriques que ens està parlant de que no hi ha integració, com es veu en aquesta, entre les diferents parts. Veiem una part central compactada, una part mineral que hi ha un salt brusc amb la part orgànica i no veiem ni tan sols les dents de formació de l'humus.